El candidat a la presidència de la Generalitat de Solidaritat, Alfons López Tena, acompanyat del candidat número 2 per Barcelona, Uriel Bertran, i de desenes de persones multades il·legalment per sumar-se a la campanya del No vull pagar, han comparegut aquesta tarda davant del Servei Català de Trànsit. López Tena i Bertran han registrat un escrit dirigit al director del Servei Català de Trànsit on l'insten a anul·lar totes les multes il·legals imposades als ciutadans que s'han sumat a la campanya No vull pagar.